parlament d'un amor invencible, paraules que parlaven d'un record de carn viva, paraules que evocaven les nits de Gaudí i Quetal i la pornografia delirant d'uns dibuixos. Una convivència que m'agrada pensar. En aquella paret suada dels amants, amarada d'amors com un dur matalàs, en aquella paret de friccions ardentes, el teu nom i el meu nom ferozment enllaçats, quan també s'enllaçaven les nostres cames. Fosca escaleta que evoque i que no diré on és. Encara que em torturen, encara que em brigollen, el teu nom i el meu nom ardent d'una cap sobre els arxets suats de la paret aquella. El teu nom i el meu nom, arrapats amb les ondes, arrapats en la bruta paret de l'escaleta, amb una voluntat de perviure, amb una agonitzant cal·ligrafia dura, entre coses obscenes i coses delicades, exclamacions brutals, un sexe poderós, notacions ingènues de quadern escolar, notes sobre la marxa dels esdeveniments, aquell luxe d'autògrafs autèntics i primaris, el teu nom i el meu nom, més escrits arrapats, aquell amor, l'amor, amor dur i silents.